Podríem dir, per començar, que el cultiu dels cítrics era un cultiu molt rentable fa 20 anys i que avui per avui és una ruïna. Una de les coses més importants és la baixada de preus. Per això diem no a la importació de cítrics tot l'any. Hem de promocionar el producte de temporada i nostre. Hem d'aconseguir que dignament els pagesos ens puguem guanyar la vida. És la millor garantia per frenar el despoblament. Els pobles, l'agricultura, és el cultiu majoritari. També diem no al malbaratament perquè no valgui la pena collir. Hi ha imatges que així ho reflecteixen. El Parlament de Catalunya ens va dir que som un sector estratègic. A més de dir-ho, se ho ha de creure. Ni un pagès fora de l'agricultura. La fauna salvatge és un dels grans problemes. Per això demanem ajudes per controlar-la. A més, suport econòmic per l'impacte paisatgístic. Els nostres camps enriqueixen el paisatge de Catalunya. A més, els pagesos produïm aliments i mantenim el territori. A Jarc som productors professionals com tu. Treballem junts pel sector, pel territori i pel futur. La teva activitat és essencial. El teu vot també. Vota a Jarc!